Cada cinc segons algú riu al Camp Nou. Cada cinc segons algú xiula. Cada cinc segons algú es posa les mans al cap. Cada cinc segons algú crida. Cada cinc segons algú es fica amb Alexis. Tu pots evitar-ho. No l'abandonis, perquè tothom mereix una segona oportunitat. I una tercera. Eh, I una quarta. Oi, és que ell tampoc ho posa fàcil, eh? Safe Alexis. Quan tinguis ganes de xiular-lo, simplement digues no.